Bé, doncs tornem aquí al Greydown. Estem en una imatge idíl·lica, una mica. No sé quants episodis portem, crec que 6 o 7 ja. Crec que aquests aquí són els 7 nens que van morir de còlera, segons el protagonista, que encara no ho sabem. Realment és maco el paisatge, està ben fet, no és allò que et vegis 4K ni res d'això, però realment el que ofereix és bellesa visual. És maco, si més no, de veure. La música també acompanya molt bé. Entrem aquí dins, suposo que hi ha els nens que van morir de còlera, o no, no ho sé. Però això, les imatges són... Welcome. Són maques. This place was my home for a long time. We are holding a tea party on the nearby island. We can't start until everyone is present. My brother Alexander was left behind, locked inside his bedroom. Can you open the doors and call him? Of course. No tinc clar, però... Vaja, en principi l'Alexander està allà dins d'aquella caseta. Està tapiada una mica. Els nens són un pèl creepies. Adéu meu, no m'atreveixis. Hola, tu. Sí, sí. Aquí un altre clon. Adéu meu. I aquesta està més boja que la resta. Crec que pen més LSD. Però... Caseta a l'arbre. És maca la imatge. Repeteixo. Es tracta de crear moments memorables, o si més no, moments que recordis per... Aquesta és una imatge... Hòstia santa, quin susto, collons. Oh, shit. Adéu meu, no em seguiu tots, per favor. És molt creepy. I aquesta què? Molt bé, s'ha obert al revés. Oh, shit, ja no hi és. Bé, almenys ja no em segueixen. Molt bé, entenc que aquí no era, doncs. Deu ser un altre lloc. No sé si hauré d'anar a la casa de l'arbre. Tard o d'hora, sí. Canviem d'època, potser servirà d'alguna cosa. Oh, vaja, és un lloc bastant més tètric. Però almenys puc entrar. Em recorda alguna cosa, això? Oh, shit. Oh, merda. Ah, puc agafar una nena? No sé, és un pèl raro, és vist així, però... Són cura agafant nenes. Aviam. Ok, aquí no és res. No puc agafar res més. Una fulla gegant. I si ha canviat d'època, què passa? My God, this place, it's alive. All grown-ups were once children, but only few of them remember it. Home, crec que uns quants, però... És com si les hagués de col·leccionar tots. És com un Pokémon. T'escolleixo tu, criatura, mata't amb l'altre. Oh, uau. Uau, molt bé. Dear mom. Thank you for visiting me every week and bringing me apple pies. Alexander is not feeling well these days, but he will regain his strength. Today we discovered a new formula that can bring back to life any dead flowers. Can you believe it? I love you, Mom. No crec que ho aconsegueixi, però... Ànims. Mira, aquí tinc un ninot més. Romania, Aquest episodi va dedicat a la Rarutza, que fa temps que no penja cap vídeo. Today something special happened. A woman and her husband came to the orphanage, looking to adopt a child. She was very beautiful, with long dark hair, and he was tall and charming. They both
looked like wealthy people. The monks gave them David, the wisest child in the orphanage. D'acord. És una informació molt útil, eh? Clar, entenc que ja no puc fer gran cosa més sinó visitar la resta d'habitacions abans de sortir o alguna cosa així, perquè més ninots aquells o el que siguin, no sé si podré agafar, però... Déu-n'hi-do, tu. Portem 3... 4 ninots en total... Ui, va. I un mussol. Què fas tu aquí? Tu, col·lega. Què fas aquí? No em deixa fer res. You know this isn't funny. It's just a game. Go ahead. Just a game. No. Em atreveix la roba, tio. It seems you're beginning to understand. It was just another test. Now you need to find 7 toys and bring them to me. In exchange, I will give you the names of the 7 children you need to find. The dolls are all scattered inside the house. Gràcies per la info. I gairebé ja els he trobat a tots. Però, vaja, aquest mussol, tio, què hi pinta aquí? Que vaig veient de forma recurrent. Doncs això, m'agradaria que la Rorutja tornés a penjar vídeos, era molt entretinguda a veure. I, sincerament, la trobo a faltar. Per tant, Rorutja, si estàs veient el vídeo, no ho crec. I si algú que la coneix l'està... Aquest quadre potser el puc agafar. I si algú que la coneix l'està mirant el vídeo, evidentment... Digue-li que passi per aquí. Aquest joc es desenvolupa la meitat a Romania. Per tant, crec que també li pot interessar el tema. Mira, un altre aquí. Faltarà un ninot. Aquí hi ha més canalla. Ah, aquí hi havia això. Ai, va, espera, que sóc lerdo a vegades amb els comandaments. Alexander, havia palmat aquest. Bé, falta un ninot. Un ninot més. Si l'heu vist pel camí, aviseu-me, eh? Jo crec que deu estar aquí a l'altra banda. No hi ha porta a l'altra banda. Dear Mom, this is the first letter I am writing to you. I am so happy here. I would never live this place. I am always playing with the other children. Yesterday we found a new magic formula that can change the color of the flowers. I love you, Mom. Molt bé, doncs falta una criatura d'aquestes. Tot i que és un lloc relaxant. Espera, que canvio. Ah, aquí no puc canviar? Espera, No puc canviar aquí d'estació ni res? Cabrons. Aquí tampoc. Doncs falta un ninot, no sé on està. Ah, aquí dins. Campanes. Hora de sortir de casa, crec. Potser de visitar el dit aquest. No, és hora de visitar el lloc on surten les campanes. Més que res perquè
Ho vaig avisar un dels primers dies de... Bueno, un dels primers dies. Aquí les senyals lumíniques o senyals sonores són les que indiquen el destí, el teu destí, o el lloc on has d'anar. Perseguim la missió. Ja pot ser un fantasma o alguna cosa així. Un cèrvol al principi. No a la campanes. No sé si és aquí. Crec que no. Ah, mira. Hola, tu. Una estampeta més. Aviam si vindrà la de sixena i se la quedaran. Que tot pot ser, eh? Tot pot ser. No cantem victòria. Hola, aquí no hi ha res més, doncs. Val, fins on hauria d'arribar per seguir les campanes? Això sembla un mur invisible. No, doncs no. Mira que bé. Aquí hi ha una puta església, aquí al mig. I també els ocells li donen voltes. Crec que per aquí no puc passar. Ja em semblava evident que no podia passar, però... Potser pa... No puc passar, no. D'acord. Em semblava estrany, però... Vull dir, em semblava estrany que em deixessin passar tant. Però no, no puc arribar-hi. Potser aquí hi ha una barqueta, sembla... Hòstia, no. No són barquetes, són taüts. No sé igualment, però si puc passar per aquí. Hola, tu. No s'espanta ni res. Fantàstic. Va, sembla que sigui igualment la meva església, té pinta de ser la meva església, que em persegueix per tot arreu. Cosa que mira. Aquí hi ha un d'ells invisible, per tant... M'estic animant massa, crec. Au. Hòstia. Una clau. Hòstia, col·lega. A la puta, dos. És que, tio, no sé, eh? Doncs apa. Ah, mira. Al costat. Em porta fins aquí. Però no em porta fins a l'església. Per tant, merda, l'església seguirà sonant eternament. Oi, va, ha de girar al revés. Les campanes han parat a cop i volta. O això no la sento. Però això té algun sentit, eh? Canviarem d'època, aviam. Què tal? Mira, ara surt una puta mare, saps? I will tell you the truth about how Alexander died. David and Alexander never had a chance to play together. Ui, as children. Jo. Years ago, before meeting you, they lived at the Little Prince Orphanage in Romania. Then there was an outbreak of cholera. All the orphans were vaccinated with only two syringes. One of those was unsterilized, and it happened to be the one used on poor Alexander. Oh. David was spared. We pass through time like wafted leaves in the wind. I will forever keep Alexander in my heart. Val, estic aquí, i ara què? Ah, espera, joder. Bueno, hi ha molts nens aquí, eh? És un pèl així, un pèl creepy, molt creepy. De fet, tots aquests nens estan morts, imagineu-vos el panorama. Benvingut, pare, sí. I jo crec que marxo, eh? Hola, col·legues. Sí.
Ah, la teva, sí, ara toca la front perquè sóc un cura. Per què tots són nens, aviam? Adéu, papallona. Quina imatge més idíl·lica, evidentment, em diu. Toca la campana. Image, I am of your unutterable glory, though I bear the scars of my sins. O Lord, who watches over children in the present life and in the world to come, because of their simplicity and innocence of mind, abundantly satisfying them with a place in heaven, bringing them to live in radiantly shining places where the spirits of the righteous dwell. Com s'anima ara, guarda, les campanes fliparem, eh? Però no, la imatge és un pèl creepy. A més, semblen ninots més que nens. Ai, ai, adéu. Oh, shit. Tot per les esquenes trencades. Perdó, perdó, he deixat anar. Quanta alegria, es nota aquest nen que marxa. Visca. There are three of you. We are Trinity. For they are Legion. Ah, però és creepy, eh? El tema de la Legió és molt de... Bueno, vau veure a Last for Darkness també, que ell mateix... El dolent, és a dir, mateix que era la Legió. I segurament també surt a Agony, però això no ho tinc clar, no l'he jugat. Bé, deixaré anar a la puta corda d'una vegada. I agafaré això que entenc que és... un puzzle. Molt bé. This is mine, crec que... Bé, ja marxa, em fa marxar ell sol. De fet, no són 7 nens, són 7 dimonis. Ai, Déu. Torno-nos aquí a la meva gloriosa mansió barra església. Aixecada amb els diners dels contribuents i dels creients i de més. I aquí és on visc jo, ple de luxe i dimonis. Fantàstic. Però deixem aquí l'episodi. Ja sabeu, si us ha agradat prou, compartiu el vídeo, fegueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris amb el que heu explicat a la vostra vida religiosa i de més. I fins una altra. Adeu.